Les calces al sol de la Regina Rodríguez Sirvent és una obra del 2022 que segur que heu vist a llibreries un munt de cops perquè és un top ventes. No sé si crec que ja porten més de 70.000 o 100.000 unitats venudes, o sigui, una absoluta bogeria en català. I bé, què dir d'aquest fenomen, que és un llibre prou gruixut, però que ja us anticipo que es llegeix super ràpid, o sigui, és una lectura molt àgil, en la que descobrirem la història de la Rita, que és la nostra protagonista, i és una noia de 23 anys que, per situacions de la vida, acaba fent d'au pair, és a dir, fent de cangur, als Estats Units, en concret a un poble proper a Atlanta. I bé, què dir d'aquesta obra? Doncs que entenc que hagi sigut un gran èxit, en part perquè crec que ja només per al títol, Les calces al sol, és com un llibre que ja s'ha de vendre sol, realment. És molt bo el títol. I després, el fet que sigui una protagonista, la Rita, en la que veurem una evolució personal seva i com es converteix en una persona més adulta, més madura a l'inici, i durant gairebé tota la novel·la veureu que és una noia que és un absolut desastre, a la que tot li va malament, està superperduda. Però a mi el que m'ha agradat més és que realment el que tenim en aquesta obra és el viatge de la Rita amb el seu creixement a nivell intern. O sigui, el viatge als Estats Units la fa canviar també a nivell psicològic. I crec que aquest procés que tenim aquí és el més interessant de la novel·la. Igualment, jo he de dir que pel meu gust li sobraven unes quantes pàgines, però, sincerament, com es llegeix ràpid, doncs tampoc està malament. He de dir que al final m'ha agradat perquè ens fa com uns quants girs que vas dient a veure com acaba i no sé. Així com a destacar que si voleu un llibre per passar l'estona sense trencar-vos el cap, crec que això pot ser el que busqueu. I si no, doncs no, què us he de dir, no? No sé si l'heu llegit. Si l'heu llegit, vosaltres què en penseu? Perquè he vist moltes opinions i molt diferents, així que m'agradaria saber, vosaltres, seguidors, què en penseu d'aquesta novel·la tan famosa i si no l'heu llegit, si esteu esperant el moment idoni per agafar-la o no. I ja està, fins aquí, Les calces al sol. Adeu!